Déu vos guard. El meu nom és Venceslau i estaré encantat d'explicar-vos, en aquest petit vídeo, com aprendre a fer créixer bolets dins de casa vostra. Ja sigui per contemplar el procés de com creixen i entendre els fongs, o bé per fer-ne un bon àpat després. Per aprendre com es cultiven els bolets, primer hem d'entendre com funciona el món dels fongs. Els bolets no són res més que un altre fruit del bosc, però aquest neix sota terra a partir de les petites llavors anomenades espores. Amb el lloc adequat, la humitat i els nutrients necessaris, aquest petit fong, amb l'ajuda de l'arbre, va creixent fins a poder-lo veure sense necessitat d'un microscopi. Hi ha molts tipus de bolets arreu del món, però nosaltres ens fixarem amb els d'aquí, els de Catalunya, els de la nostra terra. Doncs ara veurem, de manera fàcil i barata, com ens agrada als catalans, com es fa. Per fer-ho, necessitarem un bolet o els bolets que us vulgueu fotre. Tant recipients de vidre com bolets que tingueu, però no val una ampolla de cardú, sinó que heu d'agafar un pot, un filtre de paper i un cordill. Una mica de substrat, perquè si no, no creixerà. Arròs, qualsevol menú oriental en té. Una mica d'aigua i una safata grossa. Per començar, arrencarem el peu del bolet en qüestió, que tant pot ser un cep, un camagroc o una pirenca. Aquest peu el posarem dintre del recipient de vidre, cobert de substrat, barrejat amb arròs cuit durant uns 5 minuts. A continuació, hi afegirem una bona quantitat d'aigua per garantir la humitat que necessiten les espores. Finalment, tancarem el recipient amb el filtre de paper ben lligat amb el cordill. Un cop fets aquests passos, faltarà esperar unes quantes setmanes fins que les espores es reprodueixin. Quan comencem a veure aquesta taranyina, que és el miceli, serà el moment de passar-lo a una safata més grossa, on hi posarem més terra i una miqueta més d'aigua. La safata la deixarem en un lloc humit on no hi toqui el sol i no hi hagi gaire vent. Així doncs, bona sort amb el vostre cultiu de bolets. Si teniu èxit, no només tindreu un menjar deliciós, sinó que... Bé, jo no ensenyaré com els menjo, perquè em vindrà a buscar l'Interpol, però us deixem a vosaltres fer volar la imaginació. ¿Quién le dio los hongos al Dios que nos hizo? ¿Quién me da respuestas para este misterio? ¿Quién puso elefantes en mi cobertizo?